Bona tarda, sisplau. si us plau. Si són tan amables. <clears throat> Perquè si no comencem, no podem acabar amb puntualitat també i ho hem de fer. Gràcies. Bueno, ara tenim una taula que posa de les pràctiques a la formació inicial a l'exercici docent, en el cas de Finlàndia. Bé, suposo que la major part de vostès em, també em coneixen a mi. Eh, fa... Què? Això? Hola. Em senten o no? no I ara... I ara m'ha sentat millor? Sí? Bé, doncs... Doncs, bueno, la, intentaré ser breu, jo també, no? com els finlandesos perquè és el que em diuen que a Finlàndia fan no? les taules. Bé, jo fa 22 anys que estic estudiant el sistema finlandès, més de 22. Vaig començar 22 anys, fa que vaig començar amb tota aquest, aquesta moguda. Jo no sóc professor universitari, com la major part de vostès, no? Soc un psicòleg escolar que, com que fracassava a l'escola, vaig buscar opcions i alternatives, no? I l'any 91 es va publicar per primera vegada l'informe de la IA sobre competència lectora i quan jo vaig tenir accés a aquesta publicació clar, em vaig donar compte molts dels alumnes que ens fracassen a Catalunya i a tot arreu, no? però jo ho havia vist a la meva escola, tenien problemes de competència lectora, que què feien a Finlàndia perquè van sortir els primers i, bueno, a mi em van dir llavors els professors i segurament és el fred, totes aquestes històries. Clar, si fos el fred, els professors suecs o els noruecs o els danesos no estarien amb les puntuacions que tenen. I els vaig trucar a l'ambaixada de Finlàndia i vaig preguntar si hi havia algun finlandès a Barcelona, a Catalunya, no? el que fos professor i que pogués parlar amb ell. I, bueno, doncs, eh, em van dir que si sí hi havia una persona però que no, fins que no donés permís no donaven el seu telèfon, no? Llavors em van donar el telèfon d'un senyor que es deia Peke Tukonen, que és aquest senyor que està aquí al costat meu. I fa 22 anys ens vam trobar una cita ciega allà al Club Nòrdic, no? I, bueno, em va explicar per primera vegada què estava passant al seu país. Me'n recordo que vam estar quasi bé tres hores prenent un cafè i, quan vaig acabar vaig pensar aquest tio serà amic meu perquè és, és especial no? i la veritat és que durant aquests 22-23 anys no? hem tingut una amistat molt bonica no? ell és mestre finlandès ara us presento així primer amb ell perquè el conec una mica més no? ell és mestre format a Helsinki està casat amb una catalana per això parla català i ens parlarà en català a tots és una jo diria gràcies de que avui estigui aquí és una persona que ha donat classe aquí i ha donat classe allà llavors coneix els dos sistemes molt bé i a més a més ara és director d'un col·legi el col·legi que us posa aquí no? director del Saona Cali no? de Llarvenpa, no? Llarvenpa està a 40 i escaig quilòmetres, no?, de Helsinki, eh, d'allà és Sibelius, no?, si no recordo malament, el compositor de música, no?, i, bueno, ell, està a dintre del municipi aquest amb, amb tot aquest procés que estem, estàvem comentant aquest matí de la creació del currículum, no?, encara estan, estan els directors fent tot això. I, per tant, com aquest matí també hi havia algú que deia, ostres, seria interessant tenir una idea de, primer, què passen a les pràctiques, és a dir, que aquí estarà el, el, Quimo, no? que ens explicarà què fan, no? però després també és interessant veure, quan ja estan formats, què, què passa amb aquests profes, no? com s'organitzen no? i com d'alguna manera doncs, van tirant els nanos endavant. I aleshores eren dues visions que eren, a mi em semblava interessants. Et ve que parla molts idiomes, parla en nou idiomes, encara que hi digui que no, però en parla en molts. Jo, jo va haver una vegada que el vaig acompanyar en cotxe des de Barcelona, quan va marxar a Finlàndia, el vaig acompanyar en cotxe des de Barcelona fins a Helsinki, mentre la seva dona anava amb avió, no? I vam anar amb el cotxe tot carregat, com aquests, com aquests que se'n van al Marroc, no? Doncs són tots així, carregats. I tots els països que passàvem, el tio s'entenava la llengua. I que jo deia, ostres, Peca, que entens això? Ostres, Peca, estem a Alemanya, tio, però com t'enteres d'això? I llavors entràvem a Dinamarca i sí, mira, Xavi, així passa aquí, això no, no veus, aquí no hem d'anar perquè posa no sé què. Hòstia, tio, però... I llavors a creuàvem a Suècia, hòstia, el tio parlava suec. I el parlava. I clar, bueno, que... Això perquè veieu que el tipus de, de persona que són, són molt humils, i això és una cosa que als finlandesos ens passa, que normalment, quan diuen, passes parlant molt bé aquesta llengua, et diuen, bueno, més o menys, que coi, més o menys, la parlen bé, ja el veureu ara, amb ell. I gràcies per haver vingut, eh, és un plaer que avui puguis estar aquí. I per altre cantó tenim aquí, doncs, el no? que és director d'una escola de pràctiques de, de la Universitat de Helsinki, que és molt important, no? I, clar, l'escola de pràctiques és com un laboratori. És com un, a la vegada és una escola i a la vegada és com un laboratori, un laboratori de recerca i innovació. I aquest disseny és extraordinari, no? I si el professorat està molt ben format, allà seleccionen encara molt més a la gent, que és la que et dona les classes de pràctiques. Imagineu-vos-ho, al nivell de la gent d'aquestes escoles. Pues Imagineu-se el nivell del seu director. <ríe> vale? <ríe> per tant, és una persona extraordinària. Eh, que a més té formació de música, no? Mm -hmm. És una persona amb una gran sensibilitat i doncs, ara li explicava que aquí el nostre fantàstic ministre ha retallat hores de música, no? <laughs> I a veure què fan allà, no? Bé, doncs pues, jo em callo perquè tot i que hi ha coses que vull dir més, crec que és important que els sentim amb ells, no? que és el que hem vingut a fer. Eh? Llavors, crec que ja us ho heu organitzat entre, entre els dos i venga-n'hi. Gràcies, Javier. Eh, després d'aquestes paraules és una mica difícil de, de continuar perquè sembla que no és, no és per tant eh, la nostra nostra vida per allà a Finlàndia i del nostre sistema negatiu jo crec que aquestes jornades han sigut molt, molt interessants per nosaltres també, per aprendre coses noves. Jo per començar m'agradaria fer eh, una mica reflexió de les reflexions de Miquel i Enric, el que passa és que si començo a fer masses reflexions llavors eh, perdem el que estem ara que és es per escoltar aviat a Kimmo, com és la, la formació de, de mestres i especialment a, a la formació a l'escola de pràctiques. El que sí que volia dir eh, de l'anterior eh, representació i el que, que veu aviat és el cas de la Universitat de Helsinki i eh, l'Escola de Pràctiques de Helsinki, i sí, varien una mica les pràctiques entre universitats. Si miro en internet, per exemple, la Universitat de Juvescula té mínimament diferent els eh, els punts, de els crèdits i, i, i quan us fa, els fan, etc. I des de l'última fila, si he vist bé, és per això que explica aquest, aquest rombo de, color, de color, color fosc que hi havia abans a la, a la representació. Llavors, això que també l'avaluació, eh, l'inspecció la eh, de les escoles, ja ara aquest matí ja va dir-ho clarament, que inspecció escolar no n'hi no ha, però com deia, ja vi... Javi, no Javi, Jari, perdó, al, al matí, eh, sí que hi ha inspecció dintre de les escoles, o sigui, nosaltres els directors sí que, sí que ho fem, fem bastant i fem les xarxes amb els eh, professors i mestres i també naturalment entrem a les aules, fem l'avaluació, com, com desenvolupen les classes i certes alumnes i també per, eh, per el treball d'equip psicopedagògic que, que és el director d'escola que és responsable d'aquest equip. Bé, eh, després de la representació de Kimmo de eh, voldria dir unes quantes coses com es formen a les escoles, la formació continuarà, com està organitzat dintre de les escoles. I també si hi ha temps volia explicar preument com es trien personal, eh, a les escoles que hi ha renovacions que a nostre municipi, per exemple, just ara estan... emplean nova este nuevo formulario y eh, también si hay interés podría explicar cómo, cómo es, es posible arriba hacer un directo de escuela. y estas eh, representaciones los, los tengo el otro al menos lo tengo en castellano y so, solamente para molestar un poco a javi igual me cambio a castellano ¿no? <laughs> Porfe, ya os he no, no, no. el único es que para escribir mejor eh, castellano para mí. Por eso lo sé he en castellano. Muy Pero ahora, sin más palabras, paso a keyword to Kimmo and I might explain something. Y podría explicar algunas cosas. Creo que el Kimmo podría hablar ahora. Gracias. Podrían enchear el micrófono, si Do I need this? Okay. <laughs> Good evening, ladies and gentlemen, and thank you, Pekka. For... Moltes gràcies, gràcies per l'invitació, gràcies, Pekka. Jo sí que parlaré en anglès. I si no puc, doncs en Pekka m'ajudarà amb el català. És fantàstic a parlar de la Finlàndia i del sistema finlandès. Hem començat amb en Jari, aquest matí i en el cas del sistema finlandès és un cas peculiar, és el que voldria explicar ara. Parlaré una mica de quin és el nostre sistema les escoles de formació de mestres i quina és la pràctica de formació de mestres. Podrien apagar, sisplau, els altres dos micròfons, els que no estan fent servir? Gràcies. Parlaré, gràcies, parlaré de tot el país i què és, que és el que fem al nostre sistema. Moltes gràcies. En primer lloc, Universitat de Helsinki. Voldria dir, per començar, que a les nostres escoles de formació de mestres hi ha part de la universitat en què els mestres que ensenyen en aquestes escoles de formació de mestres també donen classe a la universitat. En cada escola d'aquestes, cada un dels docents dona també classes a la universitat. I, com també explicava en a la Universitat de Helsinki tenim la Facultat de Ciències del Comportament i dins hi tenim l'Institut de Ciències del Comportament. I després tenim el Departament de Formació de Mestres que col·labora amb les escoles de formació de mestres que són la de Vicky, les anomenem Vicky, tenim dels graus 1 fins al 9, és a dir, primària i principi de la secundària i final de la secundària. I després tenim la Helsingin Normal i Liceo, que, ten, que cobreix des de la part, la part més alta de la secundària, graus 7 a 8 en amunt en el nostre sistema, al departament de formació de mestres es poden fer estudis que es divideixen en 6 seccions, 6 apartats diferents. Ja ho explicava aquest matí en Jari. Tenim la formació de mestres en la matèria en qüestió, educació especial. Després formació de mestres en economia domèstica, ciència Els arts tèxtil, educació en mestre de classe i mestre de cicle inicial i educació en la primera infantesa. Aquí tenim l'esquema des dels graus 1 a 6 i llavors el, la resta de mestres que van des del grau 7, en el nostre cas, fins a acabar la secundària. A veure si funciona. Tenia un clip, un, un vídeo curtet del sistema d'educació finlandès. A veure si podem veure'l. These pictures are from our aquestes són imatges de la nostra escola. Segons PISA, els estudiants finlandesos han tret molt bona nota en ciències, matemàtiques i lectura. Finlàndia és el país europeu que més està evolucionant en aquests tres àmbits. En la lectura i en la ciència sempre hem tingut, hem, hem tingut un rànquing entre els tres millors països. L'ambient de les classes a Finlàndia és molt excepcional. Tenim més soroll a les nostres aules que en els països com per exemple Xina i Japó. Veiem que aquí, que Japó té unes aules molt silencioses i Finlàndia aquí apareix al final de la llista. És a dir, que a les nostres aules hi ha molt de xivarri. Això què vol dir? És la naturalesa de les nostres aules. Tenim una classe democràtica, un entorn democràtic i amb això estem obtenint molts bons resultats en el nostre país. El nucli de la formació de mestres és educar mestres, docents que siguin capaços de reflexionar sobre la seva pròpia tasca i que puguin veure quina és la seva funció en la societat del país. Ells eduquen, formen a professionals ètics que després contribuiran al desenvolupament integral i holístic dels seus alumnes. A Finlàndia poden triar els mestres, podem triar els nostres mestres d'una població d'estudiants que està molt motivada. Aquesta és una gran diferència si ens comparem amb altres països, per exemple, si ens comparem amb els Estats Units d'Amèrica, si ens fixem en les taxes d'acceptació en les universitats, a la Universitat de Helsinki els últims 10 anys, veurem que ha estat més difícil entrar a la facultat nostra que no pas entrar a dret o a medicina. La taxa d'acceptació o d'admissió ha estat d'un 5-7% i en canvi a dret, a la llicenciatura de dret estem parlant de gairebé 17% i un 11% en el cas de medicina, 11-20% de taxa d'admissió en medicina. A més dels assoliments acadèmics, també mirem altres qualitats en els nostres docents. Busquem destreses socials, cognitives i també com el docent veu la seva pròpia professió. Ensenyar en el departament de formació de formadors eh, té molt de lligam amb la recerca, és a dir, que ensenyem el que recerquem i recerquem el que ensenyem. Després del grau de màster en pedagogia en educació, els nostres mestres tenen la capacitat de continuar i fer un programa de doctorat. Fins i tot, llavors els nostres mestres es graduen amb un grau de màster i llavors passen a formació continuada, necessiten suport, necessiten ajuda en la formació. Els mestres, per exemple, han d'actualitzar el seu coneixement, les seves aptituds, com fer servir les noves tecnologies de la informació de la comunicació dins de l'aula i com promoure l'aprenentatge eh, dels alumnes amb l'ajuda de les noves tecnologies. unes poques pinzellades sobre el que s'ha d'estudiar breument. Un eh, mestre d'una matèria, doncs ja ho explicava aquest matí en eh, de tenir un, un màster, i, en fi, que teníem tot el que explicava en Llari aquest matí, i el que has de tenir si vols ser un mestre qualificat per ensenyar una matèria en concret, a Finlàndia o per ser mestre d'aula, com diuen, 300 crèdits en tots dos casos. I ara passem ja al que, al que m'han demanat que, que expliqui la pràctica docent, la nostra pràctica docent. D'aquests 300 crèdits, el mestre té 20 crèdits com a pràctica docent, per la majoria dels estudiants eh, fan 60 crèdits amb estudis pedagògics que els fan durant un any. D'acord? El mes d'octubre, per tant, hi ha 7 crèdits de pràctica docent, això dura 8 setmanes i tenen 15 classes que són 45 minuts en els cursos més baixos i en cursos més avançats ja són 75 minuts, en aquest cas nou classes de 75 minuts. En el mes de gener, durant 3 setmanes, fan pràctica de docència. Això era fins ara, ara ha canviat. La veritat és que no sé si són... Què són? Zero, no? ara no es fa. I després al març és quan venen els nou crèdits, la part més important, que duren nou setmanes. D'aquests 20 crèdits els dediquen també a pràctica per ser mestre de classe. El primer any el que fan és eh, a assistir a la nostra escola en el quart període, perquè nosaltres ens dividim per quatre períodes a la universitat, el calendari el dividim així, i aquí el que tenen és tres crèdits, tres setmanes, 18 classes. Això com a pràctica docent orientativa. En el tercer any, nou crèdits, 60 classes. I llavors l'última part... En el quart o cinquè any de carrera és la pràctica docent de la matèria principal. Com que tenim tants alumnes ara en aquesta branca de formació en docència de classe, hem hagut d'ampliar una mica. Tenim deu escoles de camp, com en diem en l'àrea de Helsinki i, i els repartim. Llavors estan més a prop d'allà on realment treballaran quan, quan facin de mestre. Aquí tenim alguns fets sobre la pràctica de formació en docència. L'objectiu de la pràctica és desenvolupar i aprofundir el creixement professional de l'alumne. És el que explicava en Llari aquest matí. Durant la pràctica interactuen teoria i pràctica i això el que fa és afiançar el que ha après l'estudiant durant els estudis de pedagogia i, i la pràctica es conceptualitza. Totes les dues branques del coneixement s'afiancen. L'alumne se supervisa de manera que sigui conscient de la seva pròpia teoria en educació a través de mètodes de cooperació i també mètodes individuals. És a dir, cada alumne ha de plantejar-se, ha de pensar quina és la seva manera d'ensenyar i el que nosaltres fem és supervisar-ho, acompanyar-lo i saber, és a dir, que sàpiga l'alumne quin és el seu estil d'ensenyament, quina és la manera que té ell de plantejar-se la docència. Les pràctiques se supervisen i l'objectiu és augmentar gradualment el nivell d'independència de l'alumne. Quan ja passem el cinquè any de carrera, el supervisor o supervisora ja no van marcant tant el camí, fes això, ves per aquí, o ves per allà, cada vegada, cada vegada menys. Jo, jo volia esmentar aquí que, ja dit abans, de tota manera, però en la base que tenen en formació de mestres, en la pràctica, com a mestres, després més endavant les escoles, confiem molt en els mestres. Com que ha estat tan difícil accedir a la universitat i com que són eh, estudiants que han estat seleccionats, nosaltres a les escoles, considerem, a més a més que aquesta... Formació que han rebut és bona, donem per entès que el, diguéssim que el producte que ens arriba és, és molt bo i és l'adequat per nosaltres. I d'aquí que s'estableixi aquest grau de confiança. I també destacar la cooperació. El nivell de cooperació els ensenyem a cooperar, els ensenyem a col·laborar i un cop acaben la carrera de 5 anys, quan... Eh, van a una escola, allà poden, són capaços de demanar ajuda, són capaços de cooperar amb el professorat més veterà. Els primers anys, ja ho sabem tots, el primer any, segon, tercer, com a mestre pot ser difícil i els ensenyem a col·laborar i a demanar ajuda perquè puguin debatre, plantejar el que els preocupa una vegada ja estan a l'escola on treballen. Una altra pràctica que fem a l'escola de formació de mestres, totes les pràctiques de fet inclouen observar les classes, les reunions de grup, els seminaris, les classes, els debats amb el supervisor. I m'agradaria he, esmentat sis pràctiques, doncs la pràctica d'ensenyament del tema menor, és a dir, no la disciplina principal que ensenya, sinó el tema menor, aquesta és una pràctica que ajuda l'alumne a practicar com, en realitat, com donar classes de coses diferents, d'acord? De temes diferents. I això són nou crèdits. Aquí tenim explicitats els objectius d'aquesta assignatura que podeu consultar, que podeu llegir si voleu. So, you see all the Aquí aneu veient totes les pràctiques docents amb els seus propis objectius. A nivell pràctic, què és el que passa dins d'una classe? Al principi del període de pràctiques, l'equip, és a dir, el mestre i els alumnes, planifiquen la docència i estableixen uns plans per escrit a llarg termini per tot el període, sobre cada tema, sobre cada matèria. En... Estan en la mateixa aula, per exemple, durant sis setmanes, segons el calendari, i planifiquen tot el que faran aquelles sis setmanes amb aquell mateix mestre. Quan, en, quan tenen les 60 classes, per exemple, doncs per cada classe hi ha d'haver una planificació per escrita individual i exclusiva d'aquella classe. De manera que jo quan em vaig reunir per eh, primera vegada sempre els deia, no? Sempre els deia benvinguts a la pràctica per ser un professor acadèmic, perquè fer 60 plans per escrit, després de dues setmanes ens tothom es queixa, no? I jo els dic, doncs, nois benvinguts al món acadèmic, la cosa va així. Els plans es fan en col·laboració amb les universitats, amb els mestres, perdó, amb els professors de la universitat que ensenyen aquestes matèries, venen professors de de les facultats pertinents i observen les classes, observen les pràctiques. Això ho fem en el període 1, 2 i 3. Com que tenim 10 matèries diferents a la nostra escola, que som les que oferim, no podem posar-ho en pràctica tot, de manera que en cada període es treballen 5 d'aquests temes. I això és el que fan, un pla personal, de formació. Al principi de cada període de pràctiques, l'estudiant elabora el seu pla de formació personal i van anotant tot, des de que comença la pràctica i van escrivint, van anotant tot, van fer com un diari i després de les sis setmanes tenen, tenen tot el dossier que entreguen als seus tutors i llavors el tutor pot llegir què és el que han anat fent al llarg d'aquest període. Després podem fer preguntes si voleu sobre aquestes pràctiques, però volia parlar una mica sobre les escoles que ensenyen a, eh, per ser mestre en educació especial. Això és força interessant en alguns països. Hi ha escoles com aquestes, aquí tenim les que tenim a Finlàndia, totes les escoles de formació de mestres, totes, eh? Dues a Helsinki, dues a Turku, una a Tampere, dues també a Jonsu, Oulu i Lapònia. En anglès ens anomenen, la xarxa de fet s'anomena FTTS. Quimo, perdona, Quimo, abans d'explicar de, això, volia volia dir el següent. Ahir vaig tenir l'oportunitat d'estar amb el Xavier a Vic i vam, vam tenir una xerrada interessant, molt agradable, i van sorgir preguntes que jo volia formular. Algú preguntava ahir que la vostra escola de formació és una escola, diguem-ne, normal, perquè estan no? ubicada en una zona, en una àrea normal, i els alumnes venen d'aquella mateixa zona, d'aquella mateixa àrea, i teniu eh, professors, mestres de primària, de secundària, i llavors teniu moltes activitats de formació, molts alumnes, molts mestres, molts professors de la universitat. Això no distreu els alumnes en tant de moviment, en tantes coses que passen al seu voltant constantment? Com som una escola normal, hi ha tota mena d'alumnes entre nosaltres, alumnes que no són tan bons, els més bons, en fi, els que tenen, educa... els que tenen necessitats especials, per a aquests segurament sí sigui un problema i sí sigui una distracció. Després tenim els mestres, el 85% de l'any tenim el mestre de l'alumne. És a dir, que un alumne, en realitat sempre hi ha tres adults, tres adults pendent del grup d'una manera o d'una altra. És una manera positiva de veure part del nombre de visitants, etc. Quan els alumnes arriben ja a tercer curs, per exemple, s'acostumen ja, estan acostumats a que hi hagi molt de moviment de professora i hi ha alumnes que estan fent la seva pròpia recerca, no?, i jo que sé, que es dediquen a gravar, a fer els seus projectes, i sempre, sempre hi ha molt de moviment, molt d'adult dins a l'aula quan van avançant, no sé, de sobte et poden aparèixer 45 japonesos sense problema, que t'obren la porta, que han vingut a prendre alguna cosa. S'acostumen, s'acostumen. Una altra cosa, les sessions de, o les setmanes de formació de mestres, entre setmanes, a vegades també els alumnes venen a l'escola, no? entre períodes em refereixo. Sí, sí, perquè col·laborem amb la facultat i, per exemple, en la formació de mestres tenen el que anomenen didàctica, que em sembla que són cinc crèdits, i primer fan seminaris amb, amb un orador, etc. Després organitzen... Tasques. Sí, alguna tasca sobre didàctica, i llavors venen a la nostra escola, i llavors tornen a la facultat, i, i, i parlen del que han observat a l'escola. Això és constant, és constant en els diferents cursos a diferents nivells, no parem de cooperar escola i facultat. Molt bé, deia, pel que fa a la xarxa... El Ministeri d'Educació i Ciència a Finlàndia dicta el que hem de fer, en les nostres escoles de formació de mestres i ho veieu, primer, evidentment, oferir docència. Tenim nens normals i corrents, no són els elegits, són d'allà, de la zona. Tenim un percentatge d'alumnes molt elevat, que de fet tots venen de la zona, després supervisió i tutoria dels mestres d'aquests alumnes, experiments, docents i recerca. Aquestes són les obligacions del professorat. I col·laborar amb la facultat, de Ciències del Comportament, també col·laborem amb la Facultat de Psicologia, de diferents maneres i en diferents llocs de la universitat. Finalment, oferir educació, formació en servei. M'explico quan el mestre està en el, en el lloc, els, estem obligats, diguéssim, a ensenyar-los més sobre docència, més pedagogia. Un exemple un, un exemple que em sembla interessant i que estem desenvolupant ara amb la xarxa d'escoles de formació de mestres a Finlàndia, la FTTS, és el disseny del currículum per l'any 2016. A l'abril de 2016 a Finlàndia tindrem un currículum totalment nou. Canviarà el currículum a totes les escoles a l'abril de 2016 i el que hem fet és estudiar Hem dissenyat el, el procés estudiant un munt de casos, un munt d'escoles. És un super programa el que hem fet servir per dissenyar el currículum. El procés va començar a la tardor de 2013 i continua. Perdona, perdona que et talli. Aquest nou currículum, en fi, el, el de l'anterior era de l'any 2004, per tant, més o menys cada 10 anys, 10, 12, 13 anys, renovem el currículum i la nostra connexió amb l'escola normal, amb el municipi normal, ha estat molt forta amb la E Norsi, sí, amb aquesta xarxa que veieu a dalt a la dreta, amb internet... Clar, molt és suport d'internet, eh? plataformes que faciliten el debat i tot el suport que podem aconseguir via internet l'aconseguim en els municipis hem tingut la una bona oportunitat que ha estat comentar els plans a nivell ministerial, això va ser fins a final de 2013 els municipis tenien grup un grup de comentadors com s'anomenaven i jo vaig formar part d'un d'aquests grups i després eh, tot es va anar desgranant, plantejant, es va escriure, es va començar a escriure fins a final de 2014. I justament ara, en els municipis, estem fent el currículum municipal. És a dir, ara comencem, eh, comencem evidentment amb el currículum nacional i anem concretant certes coses... Tenim grups que treballen en assumptes multiculturals o tenim un grup que està plantejant-se la cooperació entre l'escola i les famílies i després també assumptes municipals en relació amb l'educació especial, després tenim les matèries com ara matemàtiques, llengües i les eh, eh, escoles més tradicionals de secundària també hi participen i les tenim en compte, però són eh, principalment assumptes i activitats de caire municipal. I perdona que t'hagi interromput, però és que és una cosa que fem Fem servir molt en els municipis, fem servir molt aquesta xarxa, aquesta plataforma eNorsi. A Finlàndia cada escola fa el seu propi currículum i el que estem fent nosaltres ara és assessorar sobre com fer-ho, això precisament, i quines són les principals components que s'han de tenir en compte. Oferim una orientació, una guia per part del Consell Nacional d'Educació. El Consell Nacional d'Educació dona la pauta més general, diguéssim, després tenim la ENORSI, que és la nostra xarxa, FTTS, que ajuda, amb les... després tenim l'Agència la, Administrativa Estatal Regional per cobrir d'aquesta manera tot el sistema, tot el territori del país. Aquí ho podeu veure. Aquí veiem on estan ubicades les escoles de formació de mestres sobre el mapa de Finlàndia. I això és el que acabo d'explicar. Més informació aquí en aquestes webs si els interessa, no sé Peca, si voldries tu afegir alguna cosa o passem a les preguntes. Sí, si hi ha preguntes, jo intentaré trobar més diapositives. Si teniu preguntes, és el moment d'anar-les pensant o anar-les no plantejant. Uh, questions? Preguntes? Preguntes? Massa. Abans m'han comentat els companys finlandesos que a les taules que ells fan, el moderador parla poquíssim. Així és que intentaré una mica ser finlandès, no? Que ho facin ells. Respecte amb ells. Hi ha alguna pregunta que vulguin fer, senyor Freixas? Lamentablement, si no fa servir el micròfon, no ens arriba el sol a la cabina. No podem traduir la pregunta. Sí, si li poden apropar el micròfon, gràcies. Sí, deia, si ens pot explicar una mica què, què, què passa en aquestes setmanes, en aquestes sis setmanes crítiques en què l'alumne està a, a la classe i, no? I si suma al mestre. Em sembla que és un moment important del cicle. Que ens parles una mica més d'aquestes 6 setmanes. Va, doncs, a nivell pràctic, quan arriba un alumne al tercer curs, tenim 100 alumnes i 18 aules. 18 aules, correcte. Llavors agafem dos alumnes que col·laboren conjuntament en una de les aules, És a dir que sempre, per això deia que sempre hi ha tres adults, el mestre i aquests dos estudiants. després Durant aquestes sis setmanes. En la primera setmana, el que fan és observar, col·laborar, ajudar a planificar les cinc setmanes que vindran després. Han de fer aquestes 60 classes. Yeah, yeah. Més preguntes? Jo no, ve, no veig res. Aquí, aquesta senyora. Just to, um, add... Voldria afegir una cosa a aquesta pregunta. Durant les sis setmanes que passen a la a escola i eh, la primera setmana fan la planificació de les classes, etc etc. Quan es fa aquesta planificació? Després de les hores de classe, al el vespre, els caps de setmana, com funciona? Tenen 10 classes durant la setmana, o sigui que tenen molt de temps per poder preparar tot això i escriure-ho. I els doneu una plantilla? Una plantilla que sigui característica de cada escola o alguna cosa així? El pla de les classes? N'hi ha algun específic per a aquelles escoles o és una cosa que estigui estandarditzada? Com, com funciona? Està estandarditzada la universitat? Qui desenvolupa el pla de les classes? El que més ho fa és el professor, el professor de l'aula, és l'encarregat principal. Però després també hi ha els professors que venen des de la facultat, que ensenyen didàctica. I ells verifiquen que tot això estigui bé. Jo volia afegir una cosa. Han canviat moltes coses en aquestes pràctiques. Al principi van començar l'any 81 a la mateixa universitat, ja deia el Quimo, ja ho deia el Quimo, des d'aleshores han canviat moltes coses, però la qüestió de la planificació encara continua més o menys de la mateixa manera. I de vegades, com a alumne, recordo que jo pensava «Ai, no sé si val la pena» planificar amb tant de detall, etc etc. però després, quan fas de professor, te n'adones que sí, que era una cosa molt positiva fer-ho així, hi ha persones que volen improvisar més, com jo, però fer aquesta planificació estricta és molt educatiu i molt bo. I respecte a l'horari, els alumnes haurien de tenir un horari de manera que durant les sis setmanes no tinguin altres estudis. Ja fan les pràctiques, les, pràctiques de, de professorat a la facultat de formació de professorat. Està contestat? Sí. Eduard, i crec que per aquí darrere hi ha hagut alguna persona que ha aixecat la mà, no? No? Bueno, pues Eduard. I en una, En una de les diapositives estàveu mostrant que els exercicis de l'escola de formació de mestres o la tasca, vaja, era desenvolupar noves experiències pedagògiques. En certa manera, ho has expressat d'alguna manera semblant a això. No sé si això té a veure amb la innovació i amb detectar nous procediments d'aprenentatge que funcionin. Com, per exemple, com millorar l'aprenentatge de les matemàtiques o l'aprenentatge de la música, etc etc i després com es treballa amb la universitat per aconseguir uns resultats d'èxit i que aquests resultats després es divulguin per tot el sistema. És molt difícil explicar tot això en anglès, francament. <tots> No, no. Sí sempre és molt oke, nè, tota, Miten me kysymystä oke, mutta. Miä mä käyn, mutta miten miten selvimärsit sen. No, con mhan kunosta oke. Can you can yeah. you yeah. to the question in Catalania? Podria repetir la pregunta en català? Per adreçar li al Peca. Les obligacions o una de les raons per les que existeixen aquestes escoles de formació, a les escoles que són de formació d'àmestics. Eh, és també posava per desenvolupar experiències d'aprenentatge. Jo preguntava si això significa que les universitats treballen en aquestes escoles per detectar nous sistemes, nous procediments d'aprenentatge que millorin els resultats i si això és així, després com es feia per desenvolupar-ho a la resta del sistema per tal de millorar l'aprenentatge en el conjunt del sistema educatiu? Sí. Eh, suposo que li deixo a contestar a ell, no? Millor, ja pues, com que està aquí. Niin, eli tota, tavallaan nyt kun ne opiskelijat tota, siellä odotetaan mm -hmm. sitä innovatiivisuutta ja muuta, niin siellä niin kuin, testaillaan sitä uusia opetusmenetelmiä ja haetaan niin kuin, uutta myös siihen opetukseen niin kuin, isommalla tasolla tavalla, että, että, että tavallaan se didaktikot ja muut on siellä mukana sit, sen takia, että se, tota, saadaan sitä uutta si opetukseen myös, että, et se, että onko sillä sellaista funktiota harjoittelukoululla, sitä, hän hakee. Kyllä, kyllä mä näkisin ainakin, että ne on... Ne, ne. Yes, if I get the question now. A veure, si ja entes bé la pregunta... Crec que el que nosaltres estem intentant fer és animar els alumnes a que provin coses diferents, a que provin coses noves i que no facin sempre eh, les coses com jo dic, no? sinó que junts estiguem fent... Experimentem junts, vaja, i col·laborem. Som tres adults, tots interessats en l'ensenyament. No que hi hagi un supervisor que estigui allà i que digui tu fas això bé o tu fas allò malament, no? O no tan bé. I crec que aquest és el clima que regna en, els nostres, en les nostres pràctiques acadèmiques. Però s'aconsegueix una bona experiència d'aprenentatge, després és això com s'escampa la resta del sistema? Com es divulga? Com, com s'amplia? En els estudis, durant aquests 300 crèdits, sempre estem parlant d'aquesta mena de coses. Els 20 crèdits de les pràctiques d'aprenentatge doncs, tenim uns seminaris on cada vegada reuneixen més professors i més tutors per parlar d'aquestes coses. Per exemple, a la didàctica de la matemàtica, Ara es grava en vídeo cada classe o cada lliçó que fan i aleshores doncs, analitzen, analitzen el que ha anat bé, el que no ha anat bé, etc. I se'n parla, hi ha un debat sobre això. Nosaltres quan vam fer aquesta formació final amb el Quimo, era el 85-86 en aquella època, tot això es feia a les escoles de formació de professorat i et puntuaven de l'1 al 5. Era una formació molt dura. De tres mesos i mig. I només fèiem això. Ho planificàvem tot molt acuradament. I era molt important, perquè si treies un 4 o un 5, podies ser professor en una escola de formació i, o t'ajudava molt després també a, ser, a tenir una plaça de direcció, a la direcció de l'escola. La nota que treies era molt important, però tot això ha canviat molt, oi que sí? crec que l'última vegada que es va fer així va ser el 94. Em sembla que va ser l'última vegada on, en què es van fer aquestes classificacions. Després, ara ja fa com a 20 anys, no? Ara és un procés, no és una única nota. I la formació no es fa a la vostra escola, ja. Oi que no? O sí? O es fa a la vostra escola, també? Aquesta no. Perquè... Ara van a les escoles sobre el terreny, a les escoles que hi ha a la xarxa a les escoles ordinàries, diguéssim, del carrer. Tu tenies una pregunta? Ja. Espera, el micròfon. Vostè és, a més, en aquests moments, un director d'escola. És correcte. Mm més enllà de tots els continguts disciplinars que ensenyen els estudiants, una... jo no sóc un expert en això, però sospitem que una de les coses que influeix en el procés d'aprenentatge és la predisposició social de l'entorn de recolzament a l'educació, a les famílies, la importància que les famílies donen a l'educació, etc. Eh? Per tant... Bé, jo, jo, crec que però, que aquí el, un dels problemes que trobeu vosaltres és que aquí el número d'alumnes per aula en primer lloc és, és, molt més elevat em sembla que es van, van pujar i tot l'any passat nosaltres considerem que 25 és el màxim de, de l'aula a vegades hi ha més però si hi ha més de 25 alumnes llavors normalment es pot demanar suport estatal per grups grans. En el nostre cas, el municipi de 40.000 habitants, em sembla que vam demanar diners per 15 grups. Llavors, això és una, una cosa que, que clar, eh, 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 impideix eh, una mica la ensenyança individualitzada si el, el grup de treball és massa gran, això, això és bastant evident. Llavors, eh, el que passa és que jo crec que aquí aquí a que vosaltres, no a tot arreu, però a moltes escoles i moltes zones, com que aquí hi ha molta diversitat entre zones i entre escoles, jo crec que hi ha, hi ha escoles realment molt bones eh, i en àrees on és molt difícil d'exercir docència i en la, el, el ràtio ratio és molt, molt ampla. Jo jo crec que aquí hi ha moltes escoles que els mestres i professors han de, han de fer una mica massa tasca de dels pares, eh, coses que haurien de venir ja eh des de la família, la com es diu, no no convivència o, o convivència i això és és una clar, aquest aquest temps que que passes per, fas amb, amb això, llavors és, és, de fora d'algun altre lloc. Llavors nosaltres això ho tenim una miqueta millor, no a tot arreu, el nostre municipi, per això no estic parlant d'això perquè conec més, eh, la nostra escola està en una, en una zona on hi ha més problemes eh, a, a, tot el municipi. Nosaltres, si hi ha tres factors que compleixen el nivell d'atur dels pares, a Finlàndia, si és 8 o 9%, al nostre barri és quasi 30, ara. Eh, número d'immigrants, a eh, Finlàndia és molt més baix que aquí, eh, però al nostre barri, per exemple, el número d'immigrants eh, és, eh, és bastant elevat, 35 alumnes de 240 són immigrants. Ja ho sé que és, és baix comparat amb algunes escoles eh, per Catalunya, però, en tot cas, eh, a nivell d'atur, eh, número número d'immigrants i també el nivell d'estudis dels pares, el nivell socioeconòmic dels pares. Aquests tres factors han trobat que influeixen clarament en el desenvolupament de l'alumne i les possibilitats de l'alumne. Llavors, si compleixen aquests tres requisits, com el cas de la nostra escola, un altre cop pots demanar una ajuda específic de municipi. És un, una cosa que s'ha de fer anualment, però és un... És un és una burocràcia molt, molt simple i llavors amb això, si ja parlo amb números concretes, reps 110.000 euros extras a l'any i amb aquest diners nosaltres com directors d'escola podem planificar amb, conjuntament amb el Consell Escolar Municipal amb, amb quines coses volem, volem gastar aquests diners. En el nostre cas, per exemple, van contratar dues treballadores socials extras, ja tenim una, però dues extras dintre, dintre de l'escola. Es diuen ajuda familiar, però ajuda familiar dintre de l'escola. Llavors, allà mateix a l'escola, entre les classes, van preguntant certs alumnes si han fet les deures o si tenen avui el futbol o la, o la música i ajuden per les tardes també fe, els fan activitats. Aquest almenys és un tema tema jo crec que, que és important que allà s'intenta diguéssim el que no té tanta possibilitat intentar ajudar bastant per altra banda jo crec que si sí, ara critico la nostra, nostra escola finesa que a vegades jo, jo tinc almenys sensació que oblidem una mica el, el, els que podrien rendir molt més o sigui es concentra potser inclús massa amb els, amb els que necessiten molta ajuda Llavors, jo tinc la sensació que aquí hi ha escoles que realment els alumnes rendeixen molt bé, però no sé, potser no, sé, no, no és així. Bé, jo, jo el que... No sé si ja, ja vaig per un altre tema, però vull dir que el, el que realment està molt bé aquí a Catalunya, i jo, jo no soc de, de política ni vull ser, però he de dir que això de, de que sabeu més d'una llengua, sabeu raonar amb, amb dos o més llengües, és realment molt important. Nosaltres també tenim dues llengües oficials, finlandès i suec, i, i jo crec que és una riquesa important. Eh, en el nostre cas, eh, el govern sempre ha apostat que la, és, les dues llengües són obligatòries a tot el país. Encara que la minoria sueca és 4,5 o 5%, eh, hi ha moltes zones on no es parla en suec, però en tot cas és obligatori. I això ha conservat la, la llengua i cultura per al suec. I jo crec que a Europa s'ha de tenir molt, molt en compte aquest fet perquè hi ha llengües que, que dominen fàcilment altres. I he de dir una cosa que l'Auli que estava aquí fa 25 anys, era l'última vegada que vaig parlar amb l'Auli, que ara ja s'ha marxat a Madrid, i amb l'Auli vam parlar mentre es menjaven que has fixat, Peca, que ve que la gent avui en dia parla anglès. Jo vaig comentar, pensar que sí, sí que parlen, parlen molt bé. En 25 anys una millora general, jo, per vosaltres en general. Les dues tenen aquesta, aquesta, aquesta idea. O sigui que les coses de l'educació van a poc a poc, però sí que hi ha canvis, sí que hi ha millores i aquesta ja, ja estic extenint a unes coses que no, no era la, la pregunta. Sí, en primer lloc, gràcies per l'exposició. Jo voldria fer dues preguntes, una a nivell d'organització de les pràctiques i l'altra a nivell de garantia de la qualitat del professorat que està a les aules dels mestres. En relació a l'organització de les pràctiques, m'ha semblat entendre que entraven dos alumnes per aula. No sé si això és habitual o és només en algun tipus de període de pràctiques. I després, també, si l'escola de pràctiques, que en els tres períodes és la mateixa, o és convenient que, o, o teniu que cada vegada sigui diferent, eh, per, o, sigui, o per seguir projectes, o perquè eh, la formació sigui el màxim d'ample possible. I llavors, referent a la, a la garantia de qualitat del professorat, m'ha semblat entendre, dels mestres de l'aula, perdó, m'ha semblat entendre que el professor Tukonen deia que els, els professors en exercici, els mestres en exercici, eren observats a l'aula. Llavors, si això també és una pràctica habitual com a inspecció, entre cometes, que ja sé que allà no hi ha la inspecció i que suposo que la formació dels mestres ja fa que gairebé no hagin d'estar inspeccionats, però si sí, aquesta observació ja és habitual i si un professor que vulgui ser observat de manera voluntària per millorar també la seva qualitat, és possible. I en relació amb això, si s'han trobat alguna vegada en algun cas d'algun professor observat que la seva pràctica docent no sigui l'adequada i en aquest cas què és el que es fa amb aquest professor, amb aquest mestre que està en exercici, perquè en definitiva també serà mestre de pràctiques. Tampoc sé si els mestres de pràctiques ho poden ser tots o també són seleccionats pels centres. Perdó per les preguntes, però gràcies. Era, eren tres, no?, les preguntes. I com, sí, em sembla que s'han eh, com, com pensen com màxim una cosa, o, les vides, les... o el, a vegades dues, du però anem per pautes. Ensin, että onko se kaksi, kaksi per luokka, onko se normaali niin se? <FILOS> Joo. Joo. Siis se on oli dos per aula, dos per aula es, el habitual. Yeah. Ja vos, la batsi per la ultima, porque el segundo ja olvidat, pero el, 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 um, tota, miten sitten <studio> tämä, että eikö ne opettajat sitten koe, että kun niitä tarkkaillaan <k playable> tavallaan, <Có> <sigella> että käydään siellä, että, että ne tota, se on semmoista niin kuin sisäistä arviointia. Et mä en oikein nyt ymmärtänyt tätä kysymystä. Mä käyn okay. A ver, la segunda pregunta, usted podría repetirlo porque es, sí, sí, no, no queda que Respecte a la organización de las prácticas era, primero, si siempre era habitual que entraban dos alumnos para prácticas yeah, yeah, de paraules, sí, eso, y después, yeah, yeah. la otra era si eran siempre las mismas escuelas. Yeah. Mm. Sí. O sea, sigui, los tres periodos de prácticas, el alumno hace yes. sí, sí, sí. las prácticas yes. a la misma yes. escuela. Yes. Durant el primer any i durant el tercer any van a l'escola de pràctiques i després tenen un tercer període de pràctica i van a una de les 10 o 12 escoles que hi ha en la ciutat i poden escollir. I després, no sé no, si sí, els mestres de pràctiques eren seleccionats o podien ser tots, o l'escola decidia qui podia ser mestre formador de pràctiques. Ni que també tens tota tot si té obert i tu. Sí, sí. sí, sí no. of course they have... Òbviament, tenim una selecció. Una selecció i a més a més se'ls ha de... A veure, per exemple, la primavera passada, teníem una plaça lliure de professor formador a l'escola i hi havia 25 candidats. I, i set d'aquests eren doctors, o sigui que són professors molt especialitzats. Sovint, els professors de la nostra escola acaben fent de professors universitaris. I quan hi ha places lliures podem doncs, contractar candidats durant un any i aquesta persona estarà allà durant un any i si queda un lloc lliure pots fer de tutor, però això és una cosa que només s'aprèn amb la pràctica fer de mentor, diguéssim, dels, profes... dels alumnes de formació de professorat. Per això és tan important que tinguin uns, nivell, uns estudis de nivell molt avançat. I alhora s'ha de fer aquesta fase de tutoria i fer-ho d'una manera molt útil o molt, molt, molt acurada, molt delicada. Uh, sense micròfon, malauradament, no podem traduir. Yeah. Well, uh, yes, we always have, the, at least in the... Almenys a les escoles municipals tenim un període de sis mesos. I en sis mesos és molt fàcil. Unes... crec que la pregunta era sobre els períodes de pràctiques dels professors o els períodes de proves que són de sis mesos. De vegades s'ha d'acomiadar algun professor perquè no compleixen. I, i normalment es fa una, una crida oral, diguéssim, si hi ha passat alguna... Hi ha, hi han coses que naturalment si passa, per exemple, l'abús sexual o, o, clares eh, evidències d'això o que venen eh, trucats o beguts els mestres o professors a l'escola és un des, despedit immediat. Si és una cosa més, eh, més complicat, normalment s'estudia més si hi ha evidència clara es fa una, una crida oral, diguéssim. Normalment, com, com directors d'escola, donem l'oral també escrit perquè vegi estem d'acord que en tal i tal dia si ha, hem estat parlant d'aquest tema. Si Intentem donar un suport per al mestre, intentar una ajuda psicològica també, municipis tenen, tenen ajuda d'aquest tipus organitzat, llavors però si continua, ara es ja parlant doncs, coses molt desagradables però a vegades passa que llavors eh, pot ser que el, el pròxim pas si continua eh, per exemple crida contínuament els eh, alumnes o diu paraulotes o alguna cosa així una, un avís escrit Eh, però si continua un altre avís escrit i um, després de dos avis escrits es pot despedir amb un temps em sembla que és dos mesos de, després de dos mesos es pot fer-ho uh, abans que que olvido uh, i continuo però abans que me n'oblidi, voldria parlar d'una qüestió concreta. S'ha parlat del E-Norsi, és molt important per a les nostres escoles ordinàries i també tenim formació continuada en relació amb les universitats, com per exemple Palmènia, que es troba al sud de Finlàndia. Està molt relacionada o està estretament vinculada amb la Universitat de Helsinki. Jo sé que i alguns de vosaltres l'heu visitat. Per nosaltres tot això és molt important. Com a directors d'escola, nosaltres pensem que és molt important seguir els plans de formació municipals. Intentem doncs, tenir uns eixos d'interès, per exemple, la TIC o la gimnàstica, activitats de moviments per activar els alumnes en classes de matemàtiques o en altres assignatures i en els descansos també intentem fer més activitats a l'escola. I una tercera cosa en la qual ens estem centrant també és aquesta qüestió tan difícil, la integració de els alumnes amb dificultats educatives especials dins l'aula ordinària. Nosaltres intentem centrar-nos o seguir en els objectius fixats per als plans municipals i tota la formació que es fa en les escoles, en pràctiques, han de coincidir, han de han de complir amb els objectius de la, dels ajuntaments, amb els objectius municipals. Moltes vegades alguns ajuntaments s'ajunten, per exemple, fa un parell de setmanes a la nostra escola vam fer una sessió de formació per a aquells professors que donen classes addicionals als immigrants eh, i això van fer amb gent d'escoles de set municipis diferents. Van venir el dimecres a la tarda, un parell d'hores, van venir uns especialistes de la Universitat de Turcú i la veritat és que va ser molt interessant per aquells estudi... aquells professors. I doncs fem formació continuada sobre aquest tema. Com dic, de vegades ajuntem a professionals de diferents municipis per fer la formació del professorat. I també tenim la formació dins la mateixa escola. A la nostra escola, per exemple, hi ha un gran interès amb les classes de teatre i teatre en anglès. I jo li he donat llum verda a aquests projectes i em sembla que doncs, és una, un factor important. D'altra banda, també tenim, segons... uns acords firmats amb els sindicats, també tenim... tres dies a l'any de formació i la meitat és formació sobre qüestions del, uh, més aviat municipals, eh, quines són els eixos que ha triat l'Ajuntament. I també tenim 3 hores per setmana per reunions, formació i contacte amb els pares. Són 3 hores a la setmana obligatòries. La majoria pensa que aquestes 3 hores són insuficients. Jo hi ja estic d'acord, però vaja, formen part de l'educació contínua. Però si un fa classes 25 hores a la setmana o 25 sessions a les setmanes, es compten a 25... Eh, es multiplica 25 sessions per 1,5, amb la qual cosa serien 38 hores, més aquestes 3 addicionals d'atenció als pares, formació, etc. etc. Així és com contem habitualment a les hores a l'escola. Així que si tu fas una sessió, per preparar les teves classes. Si tu fas una sessió, necessites una hora i mitja de feina per una sessió. En realitat, 30 minuts més doncs, per preparar exercicis, corregir-los, etc etc. I sovint hem de dir als professors que en el seu contracte està molt ben especificat que els professors han de formar-se i han de formar-se ells pel seu compte. I potser és diferent en altres països. Gran part de la formació s'organitza durant hores laborables. I amb això crec que ja podem anar acabant. De moment. Jo crec que és l'hora d'anar acabant. Gràcies a tots. Per mi avui és un dia especial. Uipa. Per mi avui és un dia molt especial perquè fa 10 anys que jo vaig llegir la meva tesis ara, precisament a Blanquerna, sobre el sistema educatiu finlandès i m'ha costat de anys eh, que, arriba, que poguéssiu arribar a veure i a sentir-los a ells, no? perquè l'important és que sentiu aquestes persones i que puguem generar algun tipus de vinculació, evidentment, amb ells. Estic segur, estan aquí tots ells, perquè tenen ganes d'aquesta vinculació. I ara ens toca a nosaltres veure com ho gestionem, no? Així és que, primer, Jari, gràcies per la teva... Jari, gràcies per tu presència, la teva presència i, i a vosaltres, Quimo, també, i Peca, vale, per la vostra, jo diria, interessant aportació. No? I bueno, esperem que puguem anar aprofundint més, eh, com us dic jo, ells tenen ganes, ara és cosa nostra, també, de veure com ho, com ho gestionem. I ho deixem aquí, no, Miquel? Sí? Gràcies.